L'equivocació per a mi va ser no analitzar la realitat d'aquest país. Que així, després de tants anys de dictadura, la gent no ha de pressa, no ha fet l'aprenentatge de ser polític, penso jo. Segurament la tenien, la raó científica i la raó històrica, però no necessàriament la raó política. La raó política la donen les urnes. Quizá pues algunos errores que se han cometido, pues la gente no los perdona. Nos preocupaba más la teoria política probablement que la pràctica. Tenia 30 i pocs anys i no havia sigut mai president del Consell. Un dels mecanismes per a que el poble valencià no defensi els seus interessos és que l'anticatalanisme estiga viu i actiu, perquè és una forma de desmobilitzar, neutralitzar el sentiment de poble dels valencians. Per banda de la dreta fou un error tremendo, perquè o era l'oportunitat de fer una dreta democràtica i de país o de no fer-la ja mai més. Aquí la putada d'aquest país és que hem fallat en els polítics. Broseta era el gran polític d'aquest país. O sigui, fallarem en Broseta i fallarem en Vicent Ventura, que és la història tràgica política de la transició valenciana. En lloc de comunisme hem tingut consumisme i en lloc de País Valencià hem tingut el pacte del pollastre. La societat valenciana no té consciència nacional de poble i no té sentiment de lo propi. Primer soc espanyol i després valencià. Tenim molt poca consciència de col·lectivitat, cosa que Fuster insistia molt. I són molt vanitosos, molt personalistes. Todos contra todos o la dentellada com a estètica. S'ha produït la secularització de la política, ja li interessa molt poca gent. I en definitiva el que interessa és el benestar social, el benestar. L'autonomia el que ha fet és cohesionar este país i de moment el salvar la llengua jo voldria salvar pròpies coses. Però per ser valencians cal ser-ho, i practicar de valencians, implicar-te en aquest poble, en la seva economia, en la seva cultura, en la seva història. El simple fet de que parlem avui valencià de manera ordinària i que els xiquets el deprenguen en l'escola ja hauria merescut fer la transició en tots els seus defectes. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència. De no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Vicent Andrés Estellers, llibre de meravelles.